Benvinguts a Massamagrell. La localitat de l'Horta Nord va acollir la tercera cita del circuit de la Dipu 2016. Era el dia del 15KM, una prova que aporta glamour al calendari, una prova un any més multitudinària. Al llarg de tot el cap de setmana, però especialment la vesprada del dissabte 14 de maig, les cues eren freqüents al pavelló de One Ball de la localitat. La destresa dels voluntaris de l'organització va fer que el procés resultara lleuger i si li afegim les ganes de conversa, que abans d'una prova important solen tindre els corredors, fins i tot diríem que agradable. I és que a banda de la xerradeta de rigor també podien passar pel protocol oficial del 15KM, un altre moment glamurós de la jornada. Trobar-nos a les llistes dels inscrits, amb tant de nom, era el més complicat, molt més que tornar a posar per a una altra foto. La temperatura de la vesprada era perfecta i es notava que els corredors i les corredores esperaven amb expectació este dia. Paterna Runners, Never Stop Running no podien faltar al 15KM, ni tampoc els amics de 42 i pico, contents i agraïts. Els del Never necessiten més espai per a la seva foto de grup i l'art de meta és un lloc propici. De manera passiva o de manera activa podien participar en les converses precarrera, però sense desaprofitar mai el moment per a saludar a la càmera. Tampoc hem d'oblidar l'escalfament, carrera contínua, exercicis de mobilitat, estiraments i més salutacions a la càmera, i més carrera contínua, i un alcalde orgullós. Pues este año es el 15 aniversario del 15K de Massamagrell y el pueblo lo está viviendo con mucha ilusión. Ya habéis visto por las calles que la gente ya está saliendo, el pueblo se ha volcado, el ayuntamiento también y deseando que empiece la carrera ya. Hemos superado otra vez las 5.000 inscripciones y nos hemos quedado en 5.100 inscripciones. Casi el récord, un poquito menos que el año pasado, pero muy bien, todo lo que sea superar los 5.000, una de las pruebas del circuito de la Diputación que más participantes tiene. Així veiem els amics del Gómez Madrid Cangurs de Benifaió agrupant-se per a la foto i a estos joves participants secundaris esperant també el seu moment. Eva també espera amb il·lusió i nervis i ells també esperen, sense desaprofitar el moment. Paterna Runners regala somriures i Runners Ciutat de València alegria. Tenen motius, una vesprada més, són el club més nombrós. Quasi no caben ni a la foto i és que a Massamagrell foren 116 groguets els que es presentaren a la línia d'eixida. Tampoc faltava Bolívia i el seu club representatiu en el circuit, els pioneros de Sud-amèrica. Ens acostem al moment de l'eixida. Joana i Natacha conversen. Mentrestant, els favorits es situen en primera línia. La prova està a punt de començar. És el compte enrere. La vinguda de Nàquera es queda menuda per absorbir l'estampida de corredors i corredores. Són les primeres passes del Gran Fons. És l'inici d'una aventura que cadascú tractaria de viure a la seva manera. Per exemple, els que lluitarien per la victòria, els tres keniates, Kangogo, Kipkowei i Maru, els que Jawat Omeyal tractava de seguir. Són els primers moments i la carrera està encara molt agrupada, sobretot entre els participants de la denominada classe mitjana del pilot. Els carrers de Massamagrell són autèntics rius. En estos casos, i sobretot quan es tracta d'una prova llarga, es recomana paciència. Esperar a que el ritme i les forces posen a cadascú en el seu lloc de la carrera. Els que estan situats ja en el seu lloc des del tir d'eixida són els tres keniates. Samuel Kibiwot, avantatge en uns 30 metres als seus compatriotes. Per darrere, les distàncies entre uns i altres són inapreciables. Això sí, el pilot és immens. Per davant d'este multitudinari grup, Jacob García i Jordi Bardissa s'havien quedat en terra de ningú. Luis Félix Martínez tractava de seguir l'estela de Juan Carlos de la Osa, sabedor que l'atleta amb el dorsal número 1 anava a ser un rival molt complicat. De fet, Tete de la Osa tenia ja en el seu punt de mira a Jawat Omeyal que circulava en solitari. Esta llarga avinguda ens permet veure en perspectiva com estava situada la carrera, encara en els primers quilòmetres. Ilustres del circuit, com Ichame Taismi, lideraven un grup posterior on vèiem a molts atletes de Serrano. I en aquest moment, Patricia Montalvo ja liderava la prova femenina, seguida de prop per Joana García, encara que l'atleta de Viquí la patia amb el ritme que marcava l'equatoriana. Estem en la llarga avinguda que dona a la meta. És el pas pel quilòmetre 5 i els keniates circulen junts i molt distanciats de la resta de rivals.
Com era d'esperar, els tres repartiran les posicions del pòdium. Per darrere apareixia Jawad Omeyal tirant de Tete de la Osa, encara que en aquest moment el de Serrano li donava l'alternativa a l'atleta de Tarancón. Luis Félix passava en solitari en este primer parcial de carrera, uns metres per davant de Benassús de Guadassuar i Julián Ramírez de Sitges. Octavio Sánchez saludava al personal. El d'Albaida anava acompanyat d'Ichame Tainsmi. És el pas pel quilòmetre 5 i és important passar per damunt de la catifa per a que quede enregistrat el parcial que després veurem en les classificacions oficials. Cada corredor després podrà analitzar si va eixir massa fort o si va optar per una estratègia de carrera adequada. En recorreguts com el del 15KM és recomanable ser conservador, sobretot en la primera part, o almenys guardar forces per a l'últim tram de carrera. El Club Atletisme Massamagrell és el club organitzador del 15KM. Este año es un año especial porque es el 15 aniversario, son 15 años haciendo 15 ediciones de la carrera 15 kilómetros Massamagrell y el voluntariado son unos 300 personas, protección civil, guardia civil, policía, voluntarios en general. Este año, además de ser el 15 aniversario, pues vamos a contar con la gran participación de Juan Carlos de la Osa, un atleta internacional, y vamos a tener también atletas keniatas. Y va a ser una gran fiesta deportiva para todos los corredores profesionales y atletas aficionados, como es en mi caso, y de muchísimo más como nosotros, que nos apasiona el mundo del running. Massamagrell es una prueba de referente a nivel nacional por el trabajo que han hecho durante muchos años, y prueba de ello es que vienen atletas de toda España. Atletes de toda España, moltíssims atletes com demostra esta espectacular imatge en què el recorregut es bifurca en dos sentits, un d'anada i un altre de tornada. Un retrobament que aprofita també per a que els que venen per darrere en el pilot puguen veure què és el que està passant en la part davantera de la carrera. I el que en aquest moment passava és que ja són dos només els keniates que comanden la carrera. David Maru ha perdut contacte amb els seus dos compatriotes i Kangogo i Kibi Watt són els que sembla van a lluitar per la victòria. En aquest moment de carrera, també Tete de la Osa ha deixat la companyia de Jawad Omeyal. També Omeyal es resigna a l'evidència. I Luis Félix, amb el seu gest característic de patiment, tracta de mantenir posició. Els quilòmetres comencen a passar factura en aquests moments de la carrera. Mentrestant, l'equatoriana Patricia Montalvo continua liderant la prova femenina amb total solvència, arropada pel grup de corredors que van a un ritme de 4 minuts el quilòmetre. En aquest moment, Marta Fernández de Castro ja havia remuntat fins a la segona posició, mentre que Joana García ocupava el tercer lloc en la lluita per la victòria femenina. Resten poc més de 3 quilòmetres per a la conclusió. Queda poc o queda molt, tot depèn de l'energia que hagin guardat. L'última part del recorregut és totalment plana, encara que per al guanyador, mirant el ritme que portava, semblava de baixada. A un ritme de 2 minuts 57 segons el quilòmetre, va córrer Justus Kangogo Kipkogei per a endur-se la victòria amb un temps final de 44 minuts i 16 segons. This is very nice. I love it. And I was willing to win. And thank God. I think the God is the provider of everything. A 36 segons del guanyador, arribava en segona posició Samuel Kibiwot, mentre que el tercer lloc va ser per al també keniata David Maru, amb un temps de 46 minuts i 12 segons. El primer espanyol en línia de meta va ser Juan Carlos de la Osa. Tete, que fa uns anys va córrer a Massamagrell per davant dels 44 minuts, demostra que encara està en gran forma. La carrera ha sido perfecta, gracias a ellos, por el público, por los ánimos que hay en todo el circuito. Si no fuera por ellos, yo creo que el nivel o mi nivel bajaría bastante. Así que gracias a ellos, gracias a la organización, pues siempre que me llaman al cuidé, con mucho cariño, porque la verdad que el cariño que me quieren, no tengo nada que decir. Jawad Omeyal va ser el primer atleta classificat dels inscrits al circuit de la Dipu. L'atleta de Serrano entra per davant del seu company d'equip, Luis Félix Martínez, que suma de nou la màxima puntuació en la seva categoria de veterans. Darrere d'ell venia Jorge Bardissa i esprintant Josep Benassús, del Mascocotas. El veterà dels Sitges, Julián Ramírez, va ser el següent en aparèixer per la línia de meta. Javier Ortiz va ser el primer local i va ser rebut efusivament per l'alcalde de Massamagrell, Paco Gómez. I darrere, Jacob García, natural de Tavernes de la Valldigna, però ara afincat a Museros i corrent amb la camiseta del Club Atletisme Massamagrell.
Un altre representant del club anfitrió passava per meta i Chame Taismi, guanyador del circuit en edicions anteriors. Així de content arribava a meta Francesc Callo de la Vall de Segó i, com no, Javier Solís del Pioneros de Sud-amèrica, guanyador de la seva categoria de veterans B, fent el seu vot característic. David Camarasa de Tridimonis no estava per a massa vots. Amb un temps d'una hora i dos segons arribava a meta Patricia Montalvo, guanyadora del 15KM i que saludava a la nostra Patricia, Patricia Díaz. En segona posició absoluta arribava Marta Fernández de Castro. Bueno, la carrera muy bien, la verdad es que hasta el kilómetro 6 hemos ido ahí todos en un pelotón muy grande, muy bien arropados. Luego ya se empezó a estirar un poquito, pero vamos, muy, muy contenta con el resultado. El tercer lloc de la categoría femenina va a ser para Joana García. Pues la carrera muy bien, la verdad, hemos ido de menos a más y bueno, hemos marcado el ritmo 4 a 3.58 y así nos hemos mantenido hasta el final y muy bien, al final me ha salido 1 hora 02, que es lo que yo quería. El circuit de la Dipua Massamagrell continua regalant emocions. Tercera prueba de este año, que además me alegra especialmente porque va a ser el primer circuito que yo pueda disfrutar en completo, porque el año pasado me cogió acabando ya el circuito cuando comenzamos la legislatura, así que este circuito puedo decir que lo hemos organizado íntegramente nosotros y lo voy a disfrutar. Com disfruten en cada carrera David i Natacha, que corregueren junts i junts creuaren la meta, ese dia amb més motiu. Pues lo he pasado un poco mal, pero era el cumpleaños de mi marido y hacía, bueno, desde el 2011 que no corríamos juntos y como regalo de cumpleaños, pues mira, he sufrido. Pensaba ir por debajo de 4.35 y al final he hecho 1.10. Pero bueno, es la tercera que corro. Molt bé, ha anat molt bé. L'any passat la vaig fer en 1 hora 12 i enguany l'he fet en 1 hora 10. Espectacular organització, poble i companyia, tot. Dura, muy dura, porque esta carrera, parece que han cambiado el circuito del año pasado y, ostras, hay muchas rampas y se hace dura, se hace dura. Pero bueno, venido a disfrutar, que es lo que importa. Sí, bien, bien, en general bien. Las subiditas te rompen el ritmo, pero bueno, se ha mantenido, más o menos el objetivo que traíamos. Estaba sufridora, pero estaba muy hermosa. Al final hemos salido un poco de prisa y hemos sufrido un poquito en las subidas que hay en algunas pendientes, pero bueno, ha sido divertido y súper hermoso. Muy bien, muy bien. Lo encontramos muy bien, baja la marca en un minuto, bien. Sprint final, porque ya estaba reventado. Bueno, creo que he hecho marca personal en un 15K. Lo que pasa es que este 15K engaña porque es un rompepiernas, sube, baja. Está bien que baja, pero lo que te cuesta es subirlo o no recuperar bajando porque estás cansado. Ahora volvé porque era la primera carrera de la temporada. Y comencé a hacer en 4 yards y después se me acaba de regular y donarlo todo. Pero volvé, muy dura, muy dura la carrera. La carrera muy bonita, sí, muy bonita de correr y rápida, aunque tiene cuestecita, pero bastante rápida, muy chula. Muy bien, o sea, Massamagrell siempre mola mucho. Los 15 kilómetros, el ambiente y todo, o sea, genial. Muy bien, por la organización. La carrera ha anat molt bé, lo que pasa es que hace mucha calor también. Ja sou pesada com tots els anys, però la gent t'anima, hi ha molta gent, però sí, animant. Ja està molt bé. Muy bien, porque ha hecho calor, se nota un montón. El año pasado hizo mucho calor y no se podía correr, pero hoy así no la hizo muy bien. Ahora, per ser el segon any, ja sabia on anava i a partir del 7 en el poliindustrial, en el polígono industrial, ahí yo ya he començat a regular, perquè és la part més difícil de tota la carrera, però molt bonica, m'agrada molt. Així estan les classificacions masculines del circuit de la Dipu després de 3 proves disputades. I esta és la classificació femenina. Continuem ara coneguent a altres protagonistes del circuit. Hola, soc Jacob García, atleta del Club Atletisme Massamagrell. Jo vinc de la Vall Digna, de Tavernes de la Vall Digna, i res, vaig començar allí, vaig estar dos o tres anys jugant al futbol i des d'ahir m'ho vaig haver de deixar pel treball perquè no teníem molt de temps per entrenar. Em va agarrar un entrenador de Tavernes i va veure que tenia qualitat per fer aquesta classe d'esport i res, vaig començar en el 2002 i des d'ahir fins ara, porto ja 10 anys en atletisme. El meu era el cross, he estat en la selecció valenciana, he estat en diversos campionats d'Espanya, seguint campió provincial i campió autonòmic. I ara el meu objectiu ara és, en les carreres populars, arribar a estar entre els millors i fer-lo el millor possible.
El running está de moda ahora, ¿no? Mucha gente el practica, ¿no? Y creo que es la moda, ¿no? Lo que tenemos que hacer todos, que es practicar este deporte, ¿no? Que nos da mucha vida y muchas ganas de seguir adelante. La próxima cita del circuit de la Dipu será el 28 de maig amb el 10K Nocturn de Gandia. Això serà ja una altra història. Mentrestant, continuem gaudint de les emocions que visquerem al 15K de Massamagrell.